La sessió plenària de juny a Tortosa va estar marcada per les mocions. Una de les que van generar més debat va ser la de la CUP per a la destitució de Pere Panisello com a conseller delegat de l'empresa que gestiona els hospitals de titularitat municipal. Consideren necessari apartar-lo del càrrec com a conseqüència de les investigacions policials sobre presumptes contractacions irregulars o tractes de favor a la Santa Creu de Jesús i la Clínica Terres de l'Ebre. Nosaltres no volem fer un judici paral·lel al conseller delegat, és a dir, el que nosaltres aquí volem és que se faci un debat públic perquè creiem que s'han d'assumir responsabilitats polítiques. I en cap cas volem qüestionar la presumpció d'innocència del conseller delegat i ja serà la justícia en el seu moment qui determini si n'hi ha responsabilitats penals o no. La moció només va rebre el vot a favor de Movem, que va demanar obrir una nova etapa. En aquests moments s'ha trencat la confiança amb el senyor Pere Panisello per part del nostre grup municipal i evidentment entenem que el millor que hauria de fer és o dimitir ell mateix o cessar-lo per part de l'alcaldessa. Per contra, la resta de grups del govern i de l'oposició van coincidir a remarcar que la investigació encara no és en el punt de veure superada la presumpció d'innocència. Tot i això, van dir que seran intransigents si es demostra qualsevol irregularitat. Nosaltres no empararem cap conducta irregular, però fins que un jutge o jutgessa no inicia un processament contra una persona, considerem que a aquesta persona li correspon la presumpció d'innocència. El que vol la moció és demanar responsabilitats polítiques. Quines, pregunto, si encara no han finalitzat les investigacions policials i alhora les judicials? El nostre partit des de fa temps va crear un codi ètic que determinava les responsabilitats polítiques a assumir en el cas que alguna persona en exercici del càrrec públic fos jutjat i sentenciat. En aquest sentit, es va decidir que aquesta assumpció de responsabilitats es duria a terme quan hi hagués sentència judicial. Aquest no és el cas en aquest moment. Qui va fer la defensa més encesa va ser el grup del PDeCAT. Van acusar la CUP de voler aprofitar l'afer amb finalitats electorals i van remarcar que la trajectòria de Panisello l'ha avalat durant més de 30 anys. Diuen que no volen fer cap judici paral·lel, quan és el que realment s'està representat. I també és el que havien dit que no faríem mai. I jo crec que encara afegiria algun adjectiu més, com un judici populista o un judici electoralista. Perquè, de fet, el ple de l'Ajuntament, com ja saben, no pot cessar el Consell, com ho saben, i per tant aquí l'únic que podem fer és un debat molt populista. Però no se mereix únicament la presumpció d'innocència, sinó que després de més de 30 anys demostrant-ho, necessita encara més. Se mereix que no se'l tracte d'esta manera en una moció d'este tipus. El ple va aprovar per unanimitat la moció popular presentada per garantir el sistema públic de pensions, així com l'aixecament de la prohibició de jugar al bingo a les llars de jubilats. Per contra, va tombar la que proposava la creació d'una escola bressol municipal o la de creació d'unes beques a l'excel·lència universitària.